Bon dia, poble. Ara una donada amb defensem el català. Va, des dels estaments nostrats, no gaires, ens dieu i ens demaneu que defensem el català, que parlem el català, que ens dirigim a tothom en català. Està molt bé tot això. Però si els primers que no el defenseu són vosaltres, els de la Generalitat, subnormals de la Generalitat. Els metges no el parlen. No cal infermeres. Te'n vas a un jutjat. Te'n vas a un notari. La policia, amb S, policia, dels Gossos d'Esquadra, tampoc ho parlen. És a dir, ens demaneu una cosa que vosaltres no feu i no defenseu. Molt bé. Perquè ens passi com amb el tsunami, com tallar les carreteres, com anar a l'aeroport, etc, que vosaltres sortíeu amnistiats i els altres no. Molt bé. Aviam, la qüestió és, el català, ho he dit diverses vegades, Franco no va poder, Primo de Rivera no va poder, ni des del 714 no han pogut. Per què? Perquè el defensem el poble, la gent de peu, nosaltres, els morts de gana, sí, els que no arribem al final de mes. Perquè tots els que governeu i els que maneu, els que no feu la feina, no teniu problemes per arribar a finals de mes. Nosaltres sí, som el país. Aterreu d'una vegada, aneu per la cera de tant a caminar, comprar una barra de pa. Són normals, vale? Per què us dic això? Sí, home, cada vegada hi ha més gent que parla castellà, però és que és normal, perquè tota la gent que ve importada, en aquells no se'ls hi demana res. Tenen impunitat per tot. I no els hi passa res. No és el mateix que jo li foti una hòstia a una dona que un marroquí li foti una hòstia a una dona. Oh, tu ets un racista, ja sé el que tu vulguis. Per això és la veritat. Pont. I a partir d'aquí, ara que surti algun tarat mental, que em digui bla, bla, escolteu, el català el defensem nosaltres, els catalans, els de peu, perquè les administracions no ho feu. I sobretot la Generalitat, colla de subnormals, no esteu fent la vostra feina per defensar el català. Des d'aquí, la meva reflexió d'avui. Senyors, visca, i senyores, Catalunya lliure. Bon dia.